Per poder utilitzar aquesta opció, cal que un treballador o treballadora tingui una incidència, per exemple, maternitat, llicència sense sou, etc., i que calgui substituir-la. La persona substituta ocuparà el lloc de treball del treballador o treballadora que té la incidència, per tant, ha de ser del mateix grup o subgrup. Des del menú principal, seleccionem l'entrada de menú Relació contractual. Per marcar, es pot utilitzar qualsevol lletra. I premem Retorn. Seleccionem l'entrada Substitució-accés o Acumulació de tasques, obra o servei determinat. I premem Retorn. Seleccionem l'entrada Substitució directa i premem Retorn. Ens apareix la pantalla per poder començar a fer la substitució del treballador o treballadora. Hem de tenir en compte que per fer aquesta ocupació hem de passar per diverses pantalles que estan relacionades entre si. En aquesta primera pantalla informem de les dades del titular i la incidència que volem substituir. Primer de tot informem exclusivament el NIF del titular. El NIF ha de tenir sempre 10 caràcters, per tant, majoritàriament, haurem de posar un 0 al davant del primer número i premem Retorn. En aquest moment ens torna a la mateixa pantalla, però amb la informació següent. Punter vigent del titular, última incidència que té informada el titular i data d'inici i data de fi de la incidència. Si la incidència que ens mostra el sistema és realment la que volem substituir, premem Retorn i seguim. En el cas que la incidència que ens mostra el sistema no és la incidència que volem substituir, posem el cursor al camp Incidència i en prema F1 ens mostrarà una pantalla on consten totes les incidències que té concedides la persona. Seleccionem la que cal substituir i tornem a la pantalla anterior, on ja constarà la incidència seleccionada. Premem Retorn i F10 i passem a la pantalla següent. En aquesta pantalla informem la persona substituta. Primer de tot, introduïm el NIF de la persona substituta, amb un 0 al davant. En prema Retorn al sistema ja ens retornarà alguna informació, però hem d'informar els camps següents. Data d'inici i data de fi. Cal tenir present que el sistema, per defecte, ens dona les dates corresponents a l'inici i a la fi de la incidència, però les dates que han de constar són les dates en què començarà a prestar serveis la persona substituta i la data prevista de finalització. Suposem que en lloc del 15 de setembre comença a substituir el 25 de setembre. Motiu de la fi d'ocupació. Prement F1 tenim l'ajuda. Seleccionem l'opció que correspongui, en aquest cas HL. Motiu de la fi, situació administrativa. Seleccionem amb l'ajuda d'F1. En aquesta pantalla també ens demanen si volem donar d'alta les dades de la capçalera de nòmina. Si informem S, passarem a la pantalla de nòmina al final de la cadena. Si informem N, saltarem aquesta pantalla i podrem donar-la d'alta en un altre moment. Un cop tenim tots els camps informats, premem Retorn. Ens demana que premem F10 i passem a la pantalla següent. En aquesta pantalla informem les dades personals. En el cas que la persona ja estigui donada d'alta en el GIP, no caldria informar-la. Les dades fonamentals a introduir són el primer cognom, el segon cognom, el nom i les inicials. La data de naixement. I el sexe. El literal de lloc de naixement. I la nacionalitat. Amb l'ajuda d'F1 seleccionem la que correspongui. Prement F8 avancem i amb F7 tornem enrere. La data d'ingrés. I el número d'afiliació a la Seguretat Social. També ens fa la pregunta, voleu tractar les dades a l'IRPF? Si posem una S, passarem a la pantalla corresponent a l'IRPF. Si informem N, ens saltarem aquesta pantalla. En aquest cas, direm que sí. Quan tinguem aquestes dades emplenades, premem Retorn i passem a la pantalla següent.
Pel que fa a les dades de l'IRPF, sols ens cal informar-les quan el treballador o treballadora no hagi estat d'alta en el sistema anteriorment. Les dades obligatòries són NIF del pagador, que correspon al NIF de l'empresa, i situació familiar, que és la que el treballador o treballadora ha fet constar en el document model 145 que ens ha presentat. Aquí també tenim l'ajuda de l'IFU. La resta de dades s'han d'informar o no depenent de la informació que consti en el model 145. Un cop informades les dades, premem retorn i passem a la pantalla següent. En aquesta pantalla informem de la relació contractual del treballador, és a dir, la relació amb l'administració de la Generalitat. En aquest cas, la vinculació i el cost ja ens venen donats pel fet que és una substitució i la persona que s'incorpora ha de tenir el mateix cost que la persona a la qual substitueix. En aquesta pantalla només haurem d'informar del tipus de contracte. Informarem el corresponent codi que consti en la taula de tipus de contracte de la Seguretat Social. Sempre cal introduir-lo, excepte en el cas dels funcionaris de carrera. Un cop informades totes aquestes dades, premem retorn per validar-les i retorn per passar a la pantalla següent. Aquí informem les dades del domicili de la persona substituta. Les dades principals a informar són adreça, número, localitat i codi postal. En prémer retorn, el sistema ens retorna les dades del codi INE, el municipi, la comarca i la província. També ens comunica quines són les dades normalitzades a l'ANAT. Llavors, cal informar al camp «Voleu guardar les dades normalitzades?», que ens permet triar l'opció que considerem més adequada. Premem retorn i tornem a prémer retorn per validar. Aquesta és una pantalla resum i ens informa del cost aproximat de la substitució per al període informat. Premem retorn, ens demana que premem F10 i passem a la pantalla següent. En aquesta pantalla donem d'alta la nòmina. Cal informar les dades bancàries que ens ha facilitat el treballador o treballadora sempre d'acord amb les dades IBAN. Un cop tenim tots els camps informats, premem retorn, F10, i ja hem acabat la introducció de la substitució.